Dinamo de Tbilisi, les dues mans alçades, busquen així que la frontal de l'àrea posa el cap a les mans de Gerardo Rubio. Tampoc que la passada llarga cap a Cutalia. Cutalia rep dins l'àrea. Cutalia enrere per Cardada, fora! El amb el cap és Zaria. Zaria buscant la passada, compta el xut! A la seva posició. Pilota penjada, intentava xular i pentinar amb el cap, compta ara hi va Mediup, és Gerardo Rubio que atura la rematada. Mediup, compta ara que se l'endú, xisca, xisca dins l'àrea, encara xisca, el xut de xisca, el pal! Cutalia, la frivolitat amb aquesta deixada d'Esperó, la pilota Xulaia, compta la rematada. Cutalia volia fer una passada també d'Esperó sense saber més o menys on anava la pilota. És Dafe. Dafe per Zaria. Zaria per Dafe. I ve fora de joc. Ha anat a topar amb Miguel Ruiz. Compta ara la contra del Dinamo de Tbilisi. Se l'endú Zaria. Zaria encara amb l'esfèrica. Se'n va d'Agüero. Reclama falta. Agüero buscava Fabio Serra, que es llença a terra. És Morgan Lafont. Agüero fa la centrada. José Perales. Rocaia. Rocaia penja la pilota, la rematada. Fora del Zaria. Amb Capilenco. Jugant l'eix de la defensa, el conjunt georgià, Mediup. Busca la passada cap a Rocaia, no hi ha fora de joc encara, Rocaia, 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 Gerardo! Gerardo Rubio, quina bona aturada ara d'aquest seu xiulet. I va Sebas Gómez, el xut, José Perales de corna! Juga Cardava. Compte el xut, fora, ho ha intentat a Cutalia. Amb Agüero, Agüero, compte que se l'endú, Xulaia, Xulaia. La passada compta el xut. Prat Dafe. Ajuga el Dinamo buscant a Cardava, que prova el xut. Fora. Passada per Cutalia. Cutalia amb l'esfèrica intentava el xut. S'estavella amb els defensors. La pilota encara és viva per Zaria. El xut finalment a les mans. El servei. Penja la pilota. Bona mare de Gerardo Rubio. La pilota encara era viva per Mediup. Juga ja el Dinamo de Tbilisi, és Rocaia. Rocaia obre la banda per Capteradze. Capteradze prova el xut a les mans de Gerardo Rubio. Sebas Gómez, la centrada directament fora. La centrada. Per baix, jugada assajada, Gerardo Rubio, gol. Gol de Mediup, gol del Dinamo de Tbilisi, minut 80 de partit. En aquesta jugada assajada, en aquesta falta, Mediup fa l'1-0, o el 0-1, millor dit, al minut 80. Quina llàstima, Kukienidze. Obre la banda per Dafe, de nou Kukienidze. Kukienidze dins a l'àrea, encara Kukienidze. Kukienidze amb l'esfèrica, penja el segon pal, Cutalia fora. La rematada, el segon pal de Cutalia fora. No estem tenint l'anònia, compta la passada, buscant Dafe. Dafe se'n va sol, és un 2 contra 1, encara Dafe. Marcarà, no, no, ara Dafe tampoc, el que ha fallat. El Dinamo de Tbilisi, que la pilota és bona. La té Cutalia, el xut, Gerardo Rubio. L'ha tingut Dafe, la passada cap a Capteradze. Kukienidze. Segueix encara, se'n va de Hams, encara Kukienidze. El col·legiat deixa la llei de l'avantatge. Es juga amb Dafe. Llença a terra, compta el xut de Dafe fora. Capteradze, Capteradze. Intenta anar-se'n de Davis, la pilota per Ninua. Kukienidze, Kukienidze encara amb l'esfèrica. Kukienidze, compta Ninua, el xut. Gerardo Rubio, l'estirada, Gerardo Rubio.